En Xavier és xarcuter. Fill de xarcuter, net de xarcuter i besnet de xarcuter. I d'ells va aprendre a tallar el pernil, picar la carn o envasar el buit. Però aprendre per internet n'ha après tot sol. Quin crac, en Xavier. El comerç a Barcelona sona bé. Sona el barri, a la plaça i al carrer. Les històries dels paradistes i comerciants de Barcelona tenen molt de ritme. Descobreix-les al web i a les botigues del teu barri. I quan sortirà això?